pagar-la per 6.000 euros. Val 12.000 euros. I resulta que a nit em vaig estar pagant les 12 o la 1 de la nit i m'alça avui de matí i m'han dit que dec 10.000 o 12.000 euros. No me'n recordo ara. Jo dic, mira, ben que això, paguen això i en 6.000 euros jo m'apanye. Jo li dicen 6.000. Jo és que soc d'això, teva. Havia sentit dir que així anaven a fer alguna cosa, però això no ho han venut ja. Això, vostè no faci cas, això vostè ara en 6.000 euros i se triplicarà o duplicarà passant 2 o 3 anys. Però vostè vol els diners ja? Home, clar, vostè no ha sentit parlar d'això de la Sí, jo he sentit parlar, però jo ara tinc el problema que no porte la xequera i damunt diners tan sols no em porte. Si vostè vol, anem al banc i ens ensenyem el sentit. Que jo ho he sentit, però... Si no sóc el iate que tinc el gati... Iate jo no en vull. No, el gati era vostè prou. Si és d'aigua dolça, com si fos d'aigua salada, així es podran els iates passejar amunt i avall. Entonces, ja li el vendré si el vol, jo li l'espere. Home, jo... Cal també, però és igual. Entonces, diga vostè algo del banc o algo... Home, no trobarà esta forma. pagar-li, jo li pague, mire, anem ara i allà. 22 esperant, que fas això que sap... Jo si vol, però 6.000 euros, més no, 6.000 euros. Vale, doncs anem al banc i